Estem a punt de començar el projecte de l'Ira per l'Helena. A veure com surt, estem molt emocionats. Estos callejeros viajeros... Em tremolen les putes mans, tio. Fas 31 però semblen 25. Sembla que el temps no passa i passa com a mi. En tinc 18 però sembla que sigui ahir. Quan tenia 12 et vaig conèixer. Avui he decidit fer-te aquest escrit i dir-te gràcies per confiar en mi. És difícil ser la meva entrenadora. Hell, tu ets una lluitadora. Costa dir-te t'estimo molt. T'estimo molt. I els anys mentrestant han anat passant i encara no entenc com m'has aguantat. Tantes tardes, vespres entrenant, nits i festes de les santes. Avui he decidit fer-te aquest escrit i dir-te gràcies per confiar en mi. Sé que és difícil ser la meva entrenadora. Hell, tu ets una lluitadora. Una lluitadora. Una lluitadora. T'enfades, et mato amb la meva mirada, però tot i així vull seguir patinant molts més anys al teu costat.